Bon dia. Permeteu-me que avui vos comente un parell de coses sobre Isaac Newton. Un homenot de la ciència, un gran entre els grans. Fins i tot, algú ha arribat a dir que la seva ha sigut la ment més poderosa que ha existit en la història de la humanitat. Comencem pels estudis universitaris. Quan tenia 19 anys, ell ingressà en el Trinity College de Cambridge. Allí descobrí les matemàtiques i també les aportacions a la filosofia natural fetes, entre altres, per Descartes i Galileu. Però l'estudi d'aquestes matèries posà en perill la seva continuïtat en Cambridge, per quant no era això el que allí s'estudiava. El que passà és que en Cambridge, després d'haver obtingut el títol de batxillerat en arts, per a continuar estudiant s'havia d'aconseguir una beca. I en els 3 anys que Newton portava allí no havia destacat en cap de les matèries que formaven part del currículum oficial. Sorprenentment, una de les beques fou per ell. És que sembla que algú influent i coneixedor de la intel·ligència d'ell va intercedir per tal que una de les beques fos per a ell. La imatge popular de Newton és la típica d'un científic, és a dir, la d'una persona racional, exempta de creences i passions mundanes. Però això és un tòpic. Tots, i els científics també, tenen interessos i passions particulars. En el cas de Newton, va ser la religió la que marcà la seva activitat científica. Les seues preocupacions científiques perseguien esbrinar alguna cosa sobre Déu i la seva obra. Newton era una persona profundament religiosa, però era un heretge. Ell pensava que la religió verdadera era la primigènia i que aquesta havia estat corrompuda per deformacions introduïdes posteriorment. Una d'aquestes deformacions era el dogma de la Trinitat. I la negació d'aquest dogma, per la seva part, quasi el portà a haver d'abandonar el Trinity. El que ocorregué és que Newton havia aconseguit la càtedra lucasiana, la càtedra que posteriorment ocuparia el cèlebre i mediàtic Stephen Hawking, que va faltar fa un parell d'anys. Bé, doncs, ell havia obtingut aquesta càtedra i els estatuts del Trinity, fixeu-vos que el Trinity, el nom complet, és College de la Sagrada i Individida Trinitat, fixeu-vos en el nom, i ell negava el dogma de la Trinitat. Bé, doncs, els estatuts del Trinity obligaven als seus membres a ser ordenats clergues de l'Església anglicana. I cas de no ser així, s'havia d'abandonar la institució. Encara que Newton no havia manifestat públicament la seva creença en que Déu era un i no tri en contra del dogma, l'ordenació el posava en un compromís, ja que si renegava a ser ordenat hauria d'abandonar Cambridge i ell volia continuar allí. Però si acceptava aquesta ordenació, Déu, que tot ho veu, no li perdonaria l'engany. Bé, doncs el problema desaparegué a l'últim moment quan una dispensa reial lliurà a l'ocupant de la càtedra lucasiana i, per tant, lliurà a Newton del requisit d'ordenació. De nou, algú intercedia a favor de Newton i permetia que ell continuara en el Trinity. Newton destacà en molts camps, però sobretot en matemàtiques i en física. La major aportació en matemàtiques fou el desenvolupament d'allò que avui en dia coneguem com el càlcul diferencial i integral. En física, la seva obra suprema foren els Principia, una publicació en 3 volums on, a partir del concepte de força, definida per 3 principis, i també
de la llei de la gravitació universal, ell aconseguia explicar d'una única manera la totalitat dels moviments que ocorren a l'univers. Avui en dia encara són els principis i les lleis de Newton els que s'utilitzen per a enviar una nau per l'espai. Mai en la història de la humanitat una teoria ha exercit una influència major que la mecànica de Newton. L'èxit de les teories de Newton feren d'ell una persona poderosa i el 1696 abandonà Cambridge per a traslladar-se a Londres. I així, després d'ocupar diferents càrrecs intermedis, fou nomenat al final governador del Banc d'Anglaterra. Conta el nostre paisà Miguel Ángel Sánchez que fou ell el que introduí en les monedes la coroneta que remata les vores de totes les monedes i també les ratlletes aquestes que hi ha així. Però compte, en aquella època les monedes tenien la vora llisa i el valor d'una moneda era el valor que tenia del metall. És a dir, si és una moneda de 50 cèntims, doncs en aquella època és que el valor del metall era de 50 cèntims. Bé, sempre hi ha d'espavilats i de listos, i el que feien alguns era anar llevant-li d'així la voreta, algo a la moneda, de manera que ells anaven enriquint-se per quan anaven acumulant metall, i la moneda cada vegada valia menys, perquè era més xicoteta, era un frau, Però Newton, en introduir aquesta coroneta i aquestes ratlletes, impedir aquest frau, perquè a partir d'ahir la gent no acceptava monedes que no tingueren la coroneta o les ratlletes. Bé, si bé Newton mostrava sempre una gran intel·ligència, fou entre 1665 i 1667, quan ell encara no tenia 25 anys, fou en aquest període l'època de major esplendor intel·lectual. Fou, en aquell moment, quan ell desenvolupà el càlcul diferencial i integral i quan posà els fonaments de la mecànica. Com ell afirmà posteriorment, permeteu-me que vos ho digui, en aquell temps em trobava en la plenitud del meu ingeni i les matemàtiques i la filosofia m'ocupaven més que ho feren mai. Bé, doncs, precisament en aquell moment, una epidèmia de pesta afectava Anglaterra. Doncs en relació a l'epidèmia, permeteu-me que vos lligi el que escriu el biògraf de Newton. Diu ell, per si vos sona, per si vos és familiar. Diu ell, l'estiu de 1665, Anglaterra es veia afectada per la pesta. L'1 de setembre, el govern cancel·là la fira de Starbridge, una de les més importants d'Europa, i va prohibir les reunions públiques. El 10 d'octubre, el rectorat de la universitat va suspendre les classes. El Trinity informà que els becaris que estaven dirigint-se cap al camp a aïllar-se de la pesta rebrien l'assignació corresponent al mes següent. Durant 8 mesos, la universitat estigué quasi desèrtica. A mitjan març, després d'haver passat 6 setmanes sense notificació de cap defunció, la universitat tornà a obrir les portes. El juny, però, es féu evident que la pesta no havia acabat. Hi hagué un segon èxode, i només a la primavera de 1667 la universitat pogué reprendre les activitats amb normalitat. Com veieu, Newton visqué una situació bastant pròxima a la que estem vivint nosaltres ara. Però ell, lluny de quedar-se plegat de braços, aprofità el confinament per a ordenar les seues idees i per a posar el punt culminant a la revolució científica que venia forjant-se des de Copèrnic. Quasi res va ser el producte que Newton li va traure a aquest confinament. Doncs,
Això és tot. Pues moltes gràcies per la vostra paciència i fins l'altra.